Ei, què passa? Bueno, les ganes que li tinc al vídeo d'avui no té nom. El vídeo d'avui és la segona part d'una entrevista que li vaig fer a en Miquel, la persona que hi ha al darrere del compte de Twitter @doblatge en català. A la primera part vam parlar molt, no?, de que guai, que estan arribant moltes sèries en doblatge en català, vam parlar molt sobre els Anells de Poder i aquest doblatge tan ben parit que estem veient. I en l'anterior vídeo la cosa es va quedar així. No va sortir el tràiler en català. Cosa que... Exacte. Et deia que en parlaríem després, però parlem-ne ara. I en el vídeo d'avui ens toca, doncs, la part una mica més negativa. També ens agrada bastant, a mi i en Miquel, parlar de les coses que creiem que han de mirar de canviar, les coses que se segueixen fent malament, com es poden fer diferent. La veritat és que en Miquel, que n'és un expert, ja veureu que dona respostes molt interessants, explicacions que crec que tots hauríem de saber, perquè a vegades ni el dolent és tan dolent ni el bo és tan bo. Així que res, sense més ni més, anem ja a aquesta segona part d'aquesta entrevista. Bueno, evidentment, primer abans de res, us deixo per aquí les meves xarxes socials perquè em seguiu. Res, us deixo aquests momentets mentre vaig parlant, perquè jo t'estic veient que tu estàs anant a Instagram, m'estàs seguint, estàs anant al Twitter, m'estàs seguint, sí? Ara, vinga, va. Vale, ja està, ja deixo de fer l'idiota, us deixo amb l'entrevista. Et deia que en parlaríem després, però parlem-ne ara, perquè això també... estem dient tot el bé que s'està fent i tots aquests avanços que estem tenint, però sí que és veritat que això de la promoció és un punt extremadament important i que no l'estem tenint. No l'estem tenint. Perquè què passa? Que si no sabem que existeixen aquests doblatges, no els podem promocionar. Jo, per exemple, saps que faig uns vídeos cada divendres a veure què arriba aquell cap de setmana a totes les plataformes. Evidentment, aquell vídeo no el gravo el divendres al matí. I normalment moltes d'aquestes pel·lícules que han arribat a Amazon Prime Video ho han fet directament el divendres al matí les pengen, algú se n'adona que hi ha el doblatge en català, ho fica per Twitter i ja tu comences a moure, etc. Però si se sapigués abans se'n podria fer una promoció i segurament arribaria molta més gent. O estaríem més previnguts. Clar, que és el que passa amb Netflix, per exemple. Netflix, ells, en el moment en què comencen a promocionar les seves pel·lícules infantils, les pengen amb el tràiler també en català, basc i gallec. O sigui, ells ja fan el tràiler. I si ja pengen el tràiler vol dir que TV3, quan en parli, podrà emetre aquelles imatges. En el cas del Senyor dels Anells, fins al dia de la seva estrena, no hi va haver un tràiler. La qual cosa vol dir que quan es parlava d'aquesta sèrie els mesos anteriors, sempre s'havia de fer amb el tràiler en castellà i es va, diguéssim, tot es va com precipitar en el moment en què un diari basc va fer una filtració explicant que el Senyor dels Anells arribaria en basc. Evidentment, era una informació que ja corria, però per contractes de confidencialitat no es podia publicar. Per tant, en el moment en què es va fer aquella filtració, ja vam poder començar a fer bullir l'olla i començar a escalfar motors. Per mi era molt important, o sigui, que no arribéssim al dia de l'estrena i que la gent la veiés en castellà i després digués, ostres, ja l'he vist en castellà, però, ostres, no sabia que estava en català. Me n'he adonat ara que està en català, no? I una vegada més també això, no? Que ho sapiguem perquè una filtració que es fa en basc i llavors comences a remirar i dius, si es fa en basc, i pam, ens vam donar compte que també es faria en català, no? Perquè ho mencionaven allà una miqueta. Ostres, i és molt important que hi hagi aquesta promoció i és el que està fallant. I si és veritat que estem dient totes les coses bones, també hem de dir les dolentes. Ara també m'agradaria passar a parlar una miqueta perquè estem parlant de pel·lícules, de sèries noves que se'ls està fent el doblatge i se les està posant en el dia de la seva estrena a les plataformes, etc. Però què passa? Què segueix passant amb aquestes pel·lícules, sèries, potser més quantitat de pel·lícules, perquè ara vivim a l'era de les sèries, però de tota la vida s'han doblat moltíssimes pel·lícules al català que estan disponibles a les plataformes, però no està disponible aquest doblatge en català. Tot aquest tema com el portem? Les plataformes tenen bastanta... És un tema que els hi costa bastant. O sigui, un cop tenen la pel·lícula penjada, després no els expliquis que s'han oblidat la versió catalana. Això els hi fa bastanta mandra. Fixa't que els hi fa menys mandra a Netflix doblar pel·lícules del seu catàleg que posar-se a buscar doblatges de pel·lícules que no són de la seva propietat, diguéssim, i que les han de demanar i llavors han de modificar. Penjar aquests àudios no és tan fàcil com sembla. Hi ha un altre cas, que és el cas de Tauró, per exemple. O sigui, pel·lícules d'aquestes que es doblen per TV3 i aquestes que es doblen per TV3, què passa? Que d'entrada les té TV3. Per tant, s'han de demanar. Fins ara, el que feia TV3 era dir, bueno, està a la disposició de qui ho demani, però no s'acabaven de moure. Simplement cedien el doblatge. Llavors, el que està passant ara és que la Generalitat s'està posant una mica a fer intermediari i estan agafant aquests doblatges i els estan passant a les plataformes. Ho estem veient, per exemple, en el cas de Contracorriente, per Amazon, que estan penjant molts doblatges al català, i en el cas de Netflix, Tauró,
i probablement en veurem algun altre, o bastants més, són com bolets que estan sortint, que són com experiments tècnics que estan fent, perquè no és tan fàcil. O sigui, una cosa és doblatge de TV3, que es dobla a 25 fotonades per segon, i una altra, les plataformes, que ho emeten tot, doncs potser a 24 fotonades per segon o 30 fotonades per segon. Per tant, hi ha d'haver una adaptació. A vegades, el metratge és diferent, perquè una cosa és un doblatge que es va fer d'una pel·lícula que es va fer el doblatge fa 20 anys, i ara al Màster 4K hi ha algunes modificacions que s'han d'ajustar. Per tant, tot això ha de passar per un laboratori i és complicat. Hòstia, clar, és que això són coses bastant tècniques que probablement la gran majoria de gent no sap i que també és important saber-ho perquè al final, si no, et quedes potser el més superficial de Netflix no dobla o TV3 no cedeix els... Bueno, és que hi ha moltes més coses pel mig, sí que és veritat que, sí, com bé comentes, hi ha una mica de mandra per part de Netflix, TV3 o la Generalitat podrien fer una mica més del que fan, però sembla que també s'estan començant a posar les piles. Aquest tauró és la primera prova, que esperem que n'arribin molts més, perquè jo, per exemple, em fliparia que pogués arribar, per exemple, a Netflix el doblatge en català que existeix de Breaking Bad, perquè és un doblatge de TV3. Ostres, seria increïble poder escoltar això, no? Seria increïble. Breaking Bad, moltíssimes pel·lícules i moltes sèries, no? Per tant, com et dic... Seria increïble, sí, sí. Hòstia, és que hi hauria de ser possible. Està bé que s'expliqui això també, no? Encara que sigui una cosa una mica tècnica, que pugui fer una mica de mandra, està bé saber-ho. Està molt bé saber-ho. Sí, i jo sempre he pensat que aquests doblatges d'entrada haurien de ser... O sigui, en el moment en què es doblen per TV3 s'haurien d'enviar a les distribuïdores automàticament. Perquè el que no pot ser és que si la distribuïdora no ho demana, doncs aquell doblatge... Ara si es fa, diguéssim, el pas de TV3 a les plataformes, què passa quan aquell títol passa a una altra plataforma? Vol dir que aquella feina que has fet, d'alguna manera, es perd. Per tant, si no s'envien també aquests doblatges a les distribuïdores, no arribarem gaire lluny, diguéssim. Què més ens queda per fer? Què més podem fer? És a dir, què falta per fer, a banda d'això de recuperar molts doblatges i que veiem que ja s'està començant a moure com a mínim una mica més les coses des de fa un any d'ençà cap aquí? Què més ens queda per fer? Què més podem fer? Doncs ens queda per fer una cosa molt important, jo diria la més important, que és consumir. O sigui, al final aquestes empreses han de veure que doblar el català és un valor afegit. Estem anant en molt bon camí, diguéssim, Amazon més que Netflix, però si aconseguim que els doblatges en català es consumessin moltíssim, perquè sempre havíem tingut l'excusa de que el cinema que la fa en català la fa en una sessió que no ens va bé, o la fa a l'altra punta de Barcelona o a l'altra punta de Catalunya, no hi puc arribar, quina merda. En el cas de les plataformes és tan simple com canviar, o sigui, apretar el botonet i fer el pas. Per tant, no hi ha excusa. La qualitat del doblatge és el mateix que en castellà, o sigui, no hi ha excusa. Ja està. I moltes vegades els actors són els mateixos, s'ha fet el mateix estudi, els directors el mateix, tot exactament igual, i canvia aquest poc costum que tenim o aquestes excuses que ens posem. I una cosa que jo sempre havia pensat, que és que al cinema, diguéssim, hi ha com una certa percepció de risc, no? A veure com serà aquest doblatge, serà d'aquests cutres de TV3, serà un bon doblatge, hi ha molta gent... I que una entrada val una pasta i que no és el mateix que estar a casa i el que deies tu, canviar i, ostres, no m'està agradant en català o no m'està agradant en castellà o no l'estic entenent en versió original i canvies i ja està. I en el cine això és més complicat. I al cinema també... I al cinema també hi ha un punt de pressió de grup, a vegades, en què es dona per fet que es veurà la versió castellana. En el cas de les plataformes això no passarà. Llavors, és molt important que no només consumim aquests doblatges, sinó que també ho publicitem. Perquè les plataformes no fan publicitat. Segurament el més fàcil per les plataformes seria que ningú ho consumís i que tinguessin elles l'excusa de dir no doblem més perquè això no mira ningú. Per tant, és molt important que consumim aquests doblatges, les plataformes reben la informació de en quina versió ho consumim, i no només això, sinó que ho compartim a les xarxes. Això és molt important. Compartir, jo en dic compartir el plaer. Ja amb el Senyor dels Anells dic compartim el plaer. Compartir l'experiència d'aquests doblatges. Per què? Perquè cada persona té un entorn d'amics i de gent que el segueix i aquesta gent sabrà que allò existeix en català veient els seus tuits. Per tant, és superimportant que ho compartim a les xarxes. Doncs ja sabeu, si veieu, per exemple, ara, no? Que estem parlant molt dels anells de poder, veieu en català, compartiu a les xarxes, digueu... Avui, per exemple, em comentava un company de la feina, no, és que, ostres, jo sóc molt de versió original, però ho he deixat encès amb el doblatge en català després i ho he deixat acabar perquè comptés tots aquests minuts, no? Hòstia, sí. Fem-ho perquè sí que és veritat que com dius, les plataformes ho tenen en compte i que
com a mínim, per qui no sigui la cosa. Que no tingui l'excusa de que és que no ho mira ningú. Ja que no es promocionem-ho nosaltres, i apretem perquè es promocioni, evidentment, no? També, però promocionem-ho nosaltres, expliquem-ho a la gent, diguem-ho per xarxes, etc. També m'ha agradat molt que comentessis lo del cinema, perquè al final també hem parlat molt de plataformes, però al cinema també hi ha molta feina a fer, tots aquests horaris, moltes vegades pel·lícules que són d'un baix interès, per dir-ho d'alguna manera. També és algo que s'ha d'anar treballant, però la importància de les plataformes i el buit que hi havia crec que podem estar una mica contents, si més no de les últimes converses que havíem tingut en aquell parell de vídeos que havíem gravat a l'últim any i mig o així. O sigui que jo crec que podem estar contents, no? O sigui, així com a resum final, creus que anem pel bon camí? Estàs content? Segueixes allò una mica amb la mosca darrere l'orella? Com ho definiries? Aviam, jo estic content, però com que hem viscut etapes similars en el passat, hi va haver l'època del Servei Català de Doblatge, que tot el que feia Sony apareixia en català, i es van fer moltíssimes pel·lícules, desenes i desenes. Ara jo estic, diguéssim, moderadament optimista, pensant, disfrutem d'aquest moment, consumim, intentem que això es consolidi i que la cosa vagi endavant. Important també que TV3 promocioni, que no sempre ho fa, que destaqui els doblatges en català, que posi els trailers en català, però sí, és que depèn bastant de nosaltres. Consumir, començar a canviar la tendència, a veure què passa també amb el nou Super 3, que també és molt important les noves apostes que sortiran, a veure si hi ha un ressorgiment i tornem a tenir una època de 3XL i d'anime en català. I consumir i compartir-ho. I ja està. I ja sabeu, si voleu estar atents de totes aquestes coses, quan s'enceti aquest nou Club Super 3, que si no sabeu mai què hi ha en català a les xarxes, hi ha comptes com en Miquel, altres comptes com Goita que fan, des del sofà, que també promocionen molt aquestes estrenes en català, jo mateix, que també sempre intento estar pendent d'aquestes coses i entre tots fer-ne una mica de promoció perquè la gent se n'assabenti, consumim-ho, normalitzem-ho, perquè a vegades també costa una mica, no? Estem molt acostumats al doblatge en castellà i a vegades ve una mica per aquí aquesta estranyesa, però a ningú se li faria estrany escoltar Bola de Drac en català, perquè és un costum, per tant, tinguem-ho també amb sèries doncs, com Els Anells de Poder o moltes altres pel·lícules que han arribat i que esperem que segueixin arribant. Miquel, una vegada més, gràcies per venir aquí, fer aquesta xerradeta, i a mi m'encanta parlar amb tu perquè n'aprenc moltíssim i espero que la propera vegada encara puguem donar més bones notícies. Jo també ho espero. No. I tinc la sensació que hi haurà bastantes bones notícies en els propers mesos. Ho deixem aquí. Un moment, que Miquel de doblatge en català digui això és que venen cosetes. Ara sí que sí, gent. Venen cosetes. Arroba doblatge en català, venen cosetes. Arroba doblatge en català, seguiu-lo i estareu atents i atentes a totes aquestes cosetes. Miquel, merci. Moltes gràcies de bon cop més. Ens veiem per Twitter, per internet i als cinemes i a les plataformes, sobretot en català. Vinga, fins aviat, Pol. Fins aviat. Doncs apa, fins aquí aquesta entrevista, aquesta xerrada que hem tingut amb en Miquel, una vegada més, agrair-li aquesta estoneta que vam passar. Jo sempre aprenc moltíssim, espero que tots i totes hagueu après moltes coses també. Com comentava al principi del vídeo, doncs no sempre tot és com ens sembla, o fins i tot ara podem estar molt contents, però hem de seguir fent moltes altres coses. Us torno a deixar per aquí sota les meves xarxes socials perquè em podeu seguir i des d'allà estar sempre atents i atentes al contingut que vagi penjant. Si t'han agradat aquestes entrevistes, doncs ja ho saps, deixa't un bon like i subscriu-te al canal si tens ganes de donar suport absolut al contingut en català a YouTube. Doncs ara no sé si us estarà sortint per aquí o per aquí la primera part d'aquesta entrevista i si no algun altre vídeo que estic seguríssim que us encantarà. Vinga, fins la setmana que ve. Ciao!